més ràpid, vaig més lent, us podeu comunicar, però hi ha un moment que us diré que ja no podeu parlar. Quan jo diga que ja no se puede hablar, ja no. La persona que està guiant pensarà un moment en el seu lloc preferit i començarà a guiar a l'altra persona en aquest lloc. Llavors, la persona seguirà amb els tancats i la persona que explica i guiarà a l'altra persona, li agafarà la mà. Estem molt contents aquest any perquè al Teatre Lliure ens hem sumat al projecte En Residència, que és un projecte de l'ICUP i del Consorci d'Educació per introduir la creació contemporània als instituts. És un projecte que ja fa molts anys que s'està desenvolupant, però teníem moltes ganes de poder fer un projecte en un institut que fos amb el teatre com a llenguatge artístic i que fos de llarg recorregut, que no fos una activitat puntual d'un dia, sinó que realment fos un procés on nosaltres poguéssim fer un bon acompanyament i pogués ser un projecte de llarg recorregut i que s'establís un vincle entre el lliure i aquest institut més enllà de venir a veure una representació. És un projecte que a ells els costa d'entendre què és el que vol dir o què és el que han de fer, necessiten temps per a assimilar això i en aquest procés d'assimilació jo crec que és positiu per a ells. És una manera de treballar totalment diferent que trenca la dinàmica de la seva manera de fer, dels alumnes. És una manera diferent de veure el teatre, per mi, perquè són coses molt diferents a el que veiem normalment al teatre i hi ha dinàmiques a vegades molt estranyes, molt xules, molt rares, no sé. Jo crec que es convertirà en un espectacle diferent als que estem acostumats a veure i amb diferents idees dintre d'una cosa. Jo el que volia fer és com un repàs que és una italiana. Una italiana, quan està en teatre es diu així perquè és com fer un passe, però com passant ràpidament per tots els llocs, però per recordar-se com de l'estructura, de les posicions, dir el text ràpid, no fer-ho com lentament com si ho féssim, sinó fer-ho ràpid com per situar-nos i fer com si féssim un resum. A poc a poc, també ells al principi no en tenien res, feien moltes preguntes què estem fent, per què aquest exercici, perquè això, ells estaven com també molt desubicats sense entendre el llenguatge que jo els estava proposant i a mesura que, com per sort és un projecte de llarg termini que et dona temps i espai d'anar entrant a poc les coses, ells també s'han anat com entenent, també han vingut a veure una obra de teatre que vaig fer, llavors de cop també entenen coses, com les van col·locant i ara es chulo porque ellos también lo explican y van, bueno, es una obra un poco rara, pero estamos haciendo esto. Bueno, la obra que vamos a presentar es un poco rarita, un poco de ver a lo mejor, porque es de nosotros. O sea, es, por ejemplo, una conferencia de un día normal de nosotros, de lo que hacemos, qué pasó en nuestro año de nacimiento, en el 2004, y bueno, eso. Molt interessant, des del primer a l'últim dia. I a més, cada dia que passava es veia una petita evolució. De fet, de com vam començar a com hem acabat, ha estat impressionant, m'ha encantat. A ells, a fer equip, a fer grup i a entendre el teatre no convencional, perquè del que ells opinaven o entenien al principi, a dia d'avui hi ha una diferència molt gran. I després hem també aconseguit que les famílies facin també comunitat educativa
i que participin al llarg de tot el curs de diferents activitats. Com hem fet coses bastant estranyes que jo no sabia per on pillar-ho, i llavors, després de tot, ho he aconseguit enfilar i amb l'ajuda de l'Anna per l'obra i tot això. No estic nerviosa, perquè, no sé, penso que tothom d'aquí ja està preparat i preparada per l'obra i jo també. Sí, recomanaria fer aquesta assignatura en residència perquè crec que és una cosa com molt diferent que no es veu en el teatre normal, perquè en un teatre normal estàs sentat en una cadira i estan fent l'obra davant teu i sense tindre cap contacte quasi amb el públic, i llavors també per els valors que ens ha ensenyat de, no sé, improvisació, no tindre vergonya i moltes coses més. Lo que más me ha gustado ha sido hacerlo todos juntos, o sea, en grupo, y de nosotros, no una obra, como adaptar una obra o otra obra, no, de nosotros, que es nuestra.